Una setmana més amb tots vosaltres, avui un tema molt interessant. Ja sabeu que la ciutat de Terrassa batega amb la gent gran, amb iniciatives, propostes durant l'any. Però avui us proposem una cosa nova, el mes de la gent gran. S'ha passat d'un mes a l'altre i per això venen acompanyats aquí per explicar-nos quan serà, quines propostes i, sobretot, a on serà. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. L'envelliment actiu és el procés pel qual s'optimitzen les oportunitats de benestar físic, social i mental durant tota la vida, amb l'objectiu d'ampliar l'esperança de vida saludable, la productivitat i la qualitat de vida en la vellesa. Un dels aspectes importants de l'envelliment actiu és la inclusió en la societat, participar en activitats socials. L'1 i 2 d'abril es celebra la Fira de la Gent Gran de Terrassa, un aparador de propostes adreçades al col·lectiu de persones grans. Un aparador que avui en parlem, avui aquí a la Nit dels Savis. I per parlar-ne tenim persones doncs, prou qualificades per poder-nos explicar. Primer de tot, el Rafel Casals, que és el president de la Federació d'Associacions de Gent Gran. També ens acompanya el Carme Busqueta, cap de promoció de la Gent Gran de l'Ajuntament de Terrassa. El Miquel Mariano, que és el sotspresident de la Federació. I també de la Federació ens acompanya la seva secretària, que és la Teresa Casals. Avui del públic ens venen de diferents entitats, com per exemple Casal de Can Orell, Casal Districte 2, Casal de Can Roca, Amics de la Gent Gran Districte 5 i també d'Aula Gran, que segur que ens explicaran moltes coses d'aquestes activitats i segur que també hi participen. Primer tot, Rafel, bueno, gràcies per venir als quatre. Ja sou assidus, ja sabeu com funciona el programa i segur que ens ho passarem molt bé. Però abans de passar-ho bé, Rafel, d'on surt la idea aquesta del mes de la gent gran? Perquè el mes de la gent gran ja hi era. El que heu fet és canviar el de mes, d'octubre a abril. Sí, el mes de la gent gran estava lligat al Dia Mundial de la Gent Gran, que de cas després ja en parlaríem. Sí. I el problema que teníem als centres de gent gran és que som com un col·legi. I, per tant, el mes d'octubre encara no hem acabat d'arrencar. A més, com que les subvencions de la Generalitat són més petites, els cursets comencen més tard, de manera que estem a finals a meitat de novembre, d'octubre, i encara no han començat. Clar. No tenim la gent als casals. Sí, sí, sí. Per tant, vam demanar que el mes es passés a la primavera. Hi va haver alguna oposició per part d'algun regidor de l'Ajuntament. Això va trigar una miqueta, uns dos anys, va no? Va trigar una miqueta la lluita fins aquesta. Que hem pogut convèncer-los de que té més sentit fer el mes de la gent gran més enrere. Clar, el maig a Terrassa està molt cobert per la fira i el març poder és un pèl d'hora. I, per tant, ens vam quedar a l'abril. Que aquest any ens supega que és la Setmana Santa i Sant Jordi. Per tant, esperem que un altre any no estigui tan menjat per la Setmana Santa. Ja sabem que va fluctuant. De totes maneres, Rafel, el mes d'abril és un mes maco, un mes de bona temperatura, en principi, de llarga el dia, i a l'octubre anem al revés, no? Que fa més mal temps i tot això. Clar. Anem a aclarir temes. Tenim, com deies tu, el mes de la gent gran, tenim el Dia Internacional, el Dia Mundial de la Gent Gran, la Fira de la Gent Gran, anem a posar cada cosa al seu lloc. Ara el que fareu és el mes de la gent gran. I després, a l'octubre és el Dia Internacional o Dia Mundial de la Gent Gran, no? Exacte. Així anem bé. Anem bé, Teresa, la Teresa va dir sí. Anem bé, no? Jo per aclarir-ho perquè la gent ho pugui saber. També tenim la Fira de la Gent Gran? Bé, dintre del mes de la gent gran poden variar molt les activitats que es facin. Clar, Es pot fer teatre, es pot fer concerts, poden fer moltes coses. I aquest any s'ha concretat en traslladar aquella fira que fèiem en un sol dia a la plaça Vella, al recinte firal. Que la gent estava enyorada perquè anys enrere ja s'havia fet en el recinte firal. Això la Teresa ho sabrà. S'havia fet allà al recinte firal. Sí. Llavors, per problemes bàsicament econòmics, es va deixar de fer perquè les despeses eren força elevades. Llavors es va passar això, a fer-ho un sol dia. Però la gent, en totes les reunions de la federació, estaven enyorant que es tornés al recinte firal per assegurar el temps. Clar, el mes d'octubre es pot ploure, també ens pot ploure al maig, però el dia és més llarg, aquest temps. Llavors, al recinte firal plou o fa sol, però la gent podrà fer les activitats dintre. Estan assegurades, aquestes Estan activitats. Estan assegurades, exactament. Per portar totes aquestes activitats, per tot aquest funcionament, clar, tenim el suport aquí de l'Ajuntament. Quina implicació, Carme, ha tingut a l'Ajuntament en el mes de la gent gran en aquest canvi? En aquest canvi, doncs, la federació, que té relacions directes amb les entitats i que coneixíem bé el dit com ho volien i de quina manera, sobretot pensant en aquest final de curs, no? Com si fos un final de curs d'una escola, doncs final de curs de les entitats, de les activitats que es feien i dels treballs,
ells han fet la part organitzativa de contacte amb les entitats i nosaltres la part d'estructura, d'equipament, d'espais, les infraestructures, donem suport econòmic i organitzatiu a tota aquesta part, tant del centre cultural com del recinte firal. Clar. Recinte firal, aquestes localitzacions, tots aquests esdeveniments que ara ens explicareu, aquestes activitats van, com deia també la Teresa, al recinte firal, no? Sí. Ho feu tot a dintre? Sí, clar, tot a dintre, excepte el primer concurs de pintura ràpida, que és clar, hauran de sortir al carrer a pintar, clar, el tema que els proposem. Clar, és important. Després parlem també, més endavant, ara anem a parlar de totes les propostes i iniciatives, perquè també aquí tenim el centre cultural i també una proposta de teatre que ens vindrà al centre, em sembla que no m'equivoco, no? No, va, el teatre es farà al Terrassa Centre. Això, però... Casal, Terrassa, el Casal el Terrassa 1, Centre. Casal, Terrassa. Vale, perfecte. Anem a parlar d'activitats. Vinga, va, som-hi. Com comença? Això comença el dissabte 1. Quines propostes tenim? Qui doncs ens explica? Ben d'hora al dematí. Ben d'hora. Hi aniran els dels casals. Sí. Podran entrar els cotxes en el pàrquing que hi ha abans de l'entrada principal del recinte. Descarregar els seus productes que volen exposar en les diferents carpes que hi hauran muntades. Sí. I llavors, a partir de les 10:30 a les 11, ha d'estar tot a punt, tothom al seu lloc, per començar els tallers i per començar les diferents activitats, que és una darrere l'altra. Molt cronometrat. Molt cronometrat. No, ja he vist el guió que teniu tècnic, és d'unió, sí. Sí, esteu fet uns professionals. Vull recalcar una de les paraules que ha dit. Ha dit tallers. Tallers. Això vol dir que hi haurà 5 tallers oberts perquè tota la gent que vingui, especialment si hi ha nens, puguin practicar alguna cosa. Hi haurà un taller de patchwork que podran muntar una petita cosa, un de jersei de mitja i ganxet. Sí. Després, però no es faran un jersei aquella estona, eh? Un altre de mandales, un altre de manualitats i un altre de bijuteria. Per tant, podran sortir amb un braçalet, amb un collaret. Bueno, i també podran ballar, perquè hi ha una exhibició, de 13 grups, no? Sí. Tu, Miquel, aquí més o menys és el que portes tot el tema de música ball. Exacte, sí, per les meves antiguitats i coses així. Organitzar més o menys tal com aniran sortint la gent amb el que són els balls. Clar, tothom vol sortir. Tothom vol tindre allà. I estem limitats de temps, perquè hem de fer moltes coses. Llavors, tenim totes aquestes pautes, no? Exactament. Aquí potser la gent que ens pot veure deu pensar, faran sardanes, faran coses tradicionals, però no. També sou atrevits, per exemple, jo he vist el calendari, tango burlesque, tatón cumbia, bolero Elvis... Aquí us atreviu el que sigui, no, Miquel? I tant. Tu que vens del món de la música no té barreres. No té barreres. I més amb ells, amb nosaltres, la gent gran, que ens necessitem moure, i és la millor manera de tindre aquesta activitat, de poder que el cor vagi bategant. I tant. I el cervell que no pari. Dissabte a la tarda. Dissabte a la tarda ja ens tenim una mica més flamencs, eh? Em sembla, toquem més sevillanes i cantar d'havaneres, no? I cantar d'havaneres. Molt bé. Qui ens porta les sevillanes i les havaneres? Les sevillanes, doncs, 5 o 6 casals participen en sevillanes. Sí, clar. Home, a Terrassa hi ha moltes arrels d'Andalusia, eh? Sí. Venen molta gent i han format això, i està bé que puguin exposar, no, Teresa? Per tant, això es vol mantenir-ho, perquè a nosaltres ens agraden les sardanes, que n'hi hauran. Aquí tenim un representant d'un casal que ve representant les sardanes, però també hem de respectar que els agradin les sevillanes. I ara és molta gent que, tot i no ser andalús, per dir-ho així, estan aprenent a ballar sevillanes. Com al revés, andalusos que es posin a ballar sardanes. Exacte. Té la seva gràcia el saber moure les mans, la manzana, la cojo, le doy la vuelta, pa abajo, pa arriba, i no movent. Jo veig que ho portes bé, això, Sí, però no ballaré sevillanes, encara no n'he pres. No m'ha donat temps. Tens temps per fer-ho, encara. Fins i tot comencen els grups de zumba en els casals. Hi ha 3 casals que ja estan fent grups de zumba, Vull dir que marxa total. Sí, no us ho perdeu, no us ho perdeu. No, no ens perdem res. Que també és important, per exemple, ara hem repassat el dissabte, tot això a la fira, al recinte firal que es farà. El dissabte tenim el diumenge al matí ja tenim una xocolatada. Home, i tant, no es pot perdre la xocolatada. Sí, però aviso, és molt bona la xocolata que fa la persona que s'ha quedat al bar del recinte firal, fa una xocolata boníssima. Per tant, convidem, sobretot en els avis, que els agrada molt la xocolata, i també en els nets. Sí, però quan s'acabarà. No es pensin que vindran a les 12 del matí i encara vindran a buscar el vas de xocolata. No, puntual, d'hora. Puntual, s'ha de puntual, s'ha d'estar allà i participar en totes les activitats. Deu això, que hi haurà country, hi haurà zumba, i finalment, a la tarda què tindrem, va? Jo no vull dir-ho perquè ho digueu vosaltres. Miquel, va, que és el de la música, el del ball. Evidentment, hi haurà un ball amb tota la gent que vulgui que està al ball. Sigui a l'edat que tingui, no hi ha limitacions ni d'edat. Molt bé, molt bé.
El ball, tots són els balls de saló, en els quals doncs, ja vas en parella, vas així. Sí. Com sempre, en tots aquests balls hi hauran integrats els balls de línia i hi hauran integrats els balls de parella. Clar. Normalment són balls de saló. Molt bé. Sí. Hi ha un altre tema que és important, que a la gent sempre li agrada que li toqui algun regal, alguna cosa, no? Hi haurà una sèrie d'obsequis que, si no m'equivoco, Rafael, venen dels propis casals de la gent gran, sí, no? Sí, això és el que vam acordar. El que no sabem és quants casals compliran i ens portaran l'obsequi. Ah. Es va fixar un preu més o menys simbòlic perquè cada casal aporti un objecte, però jo suposo que 14 o 15 coses es podran sortejar. Clar. Anem un moment al carrer a preguntar a la gent, aviam què en pensa, de quines activitats els agrada més la gent gran, què té més tirada, aviam què ens comenten, escoltem. Pues jo no la conec, no. Vostè? No, jo sabia que feien una fira que anaven la gent de vestits d'abans, no? Això sí. No, però això és la fira modernista, no? Ah, podria ser, no sé. A la gent gran no la coneixem. Quan la fan? Ho desconec completament, eh? No ho sé, vaja. Bueno, jo sé que tenen els seus casals i... Sí, crec que fan diverses coses, sí. No. No? No. Pues sí, perquè estan dintre d'ells. Ah, molt bé. Sí. I participaran també aquí a la fira, no? A la fira, sí. Sí, al centre de la firal es fa. Al centre firal, sí. I quan que estem amb el grup de sardanes, que també ens sembla que ens van dir que faríem alguna cosa, doncs també estarem allà i, bueno, participem una miqueta, sí. S'ha de participar perquè la ciutat, com deia al principi, batega, hi ha moltes activitats. Com deien, aquesta parella, bueno, ja ho saben, participaran i estan al dia. Els que han preguntat abans, li farem una creueta perquè han de saber que es fan moltes activitats. Anem al mes de la gent gran, també es trasllada a l'abril, com deien, però també cap a finals. Anem a parlar del 25, 26, 27... Deixem la fira per anar-nos al centre cultural. Quines propostes ens oferiu aquí? Bueno, en el centre cultural tenim dos dies en què actuaran 4 shows cada dia. Shows són uns grups de gent que es preparen per actuar en playback davant de cançons, fan petits muntatges, petits balls, i ens ho fan passar molt bé moltes tardes en els casals. I això ara està obert a tothom. Tothom. El que passa és que ja s'estan acabant les entrades. Aquest és un altre petit problema. Bueno. Perquè el centre cultural és petit. Haurem d'anar al Teatre de la Passió d'Olesa. O el principal, o el principal. Té menys entrades que el centre cultural. És més gran el centre cultural. Té menys entrades. 733. Aquests dies també fareu unes rondalles, em sembla, no? Sí, això hi ha un altre dia, que hi ha Macedònia d'activitats. Ah, molt bé. Començaran activitats amb el Coro Rociero de Can Roca. Sí. Després hi haurà una desfilada de vestits de paper i modernistes per 4 casals, que ens faran una petita desfilada. Després repartirem els premis del concurs de pintura ràpida, que serà una sorpresa. No sabem quanta gent vindrà a participar-hi. Nosaltres ja els encoratgem, però no ho sabem. La gent li fa por. Això de participar en un concurs de pintura els hi fa por. Els agrada molt anar pintant a la classe, xerrar amb els companys. Amb tranquil·litat, però això de que fitxin, segellem les teles a les 9:15 de la matí i que a la 1:15 de la tarda l'hagin d'entregar, ja els posa nerviosos d'entrada. És molt just. És molt just de temps. Però bé, estem que entre 6 i 10 persones hi participaran. Segur que sí. S'ha de ser optimista. Donarà bon resultat. Carme, tu que portes temps al costat de la gent gran, participant, movent, motivant i tal, com veus gent com els que tenim a la taula de la federació, que tiren, que fan zumba, que fan tot tipus de música, activitats, fins i tot s'arrisquen en aquesta activitat del concurs ràpid de dibuix, que no saben massa si funcionarà, com ho veus? Perfecte. Perfecte. Més hauríem de ser els que estiguessin i els que estiguessin davant i que es posessin a primera línia per tirar endavant els del costat, els de darrere. Quan dèieu si la gent que els costava de participar, potser tot el que és novetat, normalment els que tinguem l'edat, que tinguem les coses que són noves, ens costa una mica de posar-nos. I hem de veure quin resultat hi ha, què ens implica. Llavors, com més grans ens fem, ho dic també perquè a mi em passa, com més grans et fas, més et vols situar bé saber on et poses. Llavors, aquest trencar la barrera és el que costa una miqueta. El fet d'ells que porten anys amb diferents coses de gent gran i de tot plegat, i els que estan de públic i estan participant i també dins d'entitats, penso que és un encant. Estic contentíssima de veure
que la gent de Terrassa i les persones grans tenen ganes i s'atreveixen a posar-s'hi. Però més s'haurien d'atrevir. Haurien de fer el pas, que no costa bastant. Sí, però el problema sempre està amb els jubilats joves. Aquells de la franja dels 65 als 72, diríem. Sí. Que no venen als casals perquè és una cosa de vells. No se n'adonen que ells ja hi són. I si vinguessin, el casal ja no seria tant una cosa clar, de vells. Clar. Perquè hi hauria més gent jove. Sí, la pega és que en aquells anys resulta que tenen nets per cuidar. Hi ha un buit aquí. Hi ha un buit. Però fa falta que vinguin els jubilats joves. Aquests són els que sempre que vinc aquí ho dic. Jubilats joves, aneu als casals. Però els dinamitzareu Jo tinc una petita teoria. Vinga, No sé si m'equivoco o no, és una visió que tinc. Sí, que penso que aquests jubilats joves han tingut una vida laboral diferent de les persones més grans que poden estar en els casals, sí. No? Que tenien vida laboral i quan s'acabava el treball, on em poso? Em vaig a un lloc on hi hagi gent de la meva edat i faig el que es faci allà dintre. Aquests altres diuen, a mi m'interessen una sèrie de coses, me'n vaig allò que m'interessa. Siguin grans, no siguin grans, siguin de qualsevol... que normalment és la mateixa edat que poden tenir ells, 60, 65, 70... En el moment en què vegi... O sigui, no s'ajunten per l'edat, sinó s'ajunten pels interessos. Potser s'acosten pels interessos. Els interessa pintar, se'n van a llocs de pintar. Els interessa caminar, se'n van a llocs d'excursions, de caminar, de fer muntanya. Llavors penso que en el moment en què aquests jubilats joves siguin una miqueta més grans, si diran, m'interessa relacionar-me, però en un lloc més tancadet, més que em doni més seguretat, no allò de avui vaig aquí, avui vaig allà, avui agafo l'autobús, avui vaig... Què en penseu, la teoria meva de la Carme Busqueta? A veure, però és que això, una mica de raó la té, però no tota. Això que ha dit d'anar a caminar, precisament, hi ha molts casals que tenen una secció, uns que fan excursions periòdiques, no excursions amb autocar, sinó excursions més llargues d'un dia, i uns altres, per exemple, que van a caminar per Terrassa. És anar a caminar. Llavors es tracta de trobar el teu lloc en la vida, el teu lloc de dir... Doncs mira, altres només van a jugar a billar, perquè només els agrada el billar. Però han d'intentar integrar-se una mica més, no allà a la sala de billar i acabo la meva partida i marxo. El casal té moltes... Que si les coneixessin... I si anessin integrant el que ha dit el Rafel, es regeneraria una mica l'edat, perquè, és clar, tots anem creixent, d'una manera creixem i de l'altra baixem, oi? Però si no entra gent jove, més jove... De totes maneres, és veritat, aquesta joventut que ha de vindre per donar la seva opinió, per també, dintre de la proposta que esteu fent del recinte firal, tinguem en compte les persones que estan a les residències. I vosaltres heu tingut en compte, perquè heu visitat, em sembla... 30 residències, no? Sí. S'han visitat totes les residències de Terrassa i Rodalies. De Terrassa, Les Fonts i Mata de Pere. Perquè vinguin aquest dia. Sí, perquè vinguin aquest dia. Com ha anat? Bé, ha anat... D'entrada, quan els explicaves... Perquè el Rafael i jo n'hem visitat moltes... Molt contents. Ui, que bé que se'ns tingui en compte, que ja era hora, que bona idea, que bona idea... En principi ho veien molt bé i vam anar entre novembre i desembre i ja els dèiem, doncs tots aquests treballs que esteu fent ara per Nadal, ja en podeu guardar algun per exposar-lo a la fira, ja podeu anar... Molt bé, molt bé, molt bé. Llavors, passat el temps, es van convocar en el local de la Federació per fer una reunió amb les residències que podien anar, perquè, esclar, depèn del transport, hi ha molts requisits que ja ho explicarà el Rafel, però llavors... Alhora, la veritat, seran 4 residències, si no m'equivoco. Sí, de moment, al final, seran 4 que portaran gent. O sigui, vindrà gent al recinte firal, alguns d'ells amb cadira de rodes. Molt bé. Vindran gent el 25, el 26, el 27. I això, doncs, ha estat... El difícil era trobar el transport. Clar, perquè portar gent amb cadira de rodes, doncs, no és tan fàcil. És més complexa. I llavors... amb una petita, per nosaltres, gran subvenció que ens ha donat la Caixa, podrem contractar els transports necessaris. I una altra banda és, per exemple, hi haurà dues residències que estaran a la carpa de les residències. Però, esclar, el personal de les residències, ells no poden estar allà. Llavors, els voluntaris de Creu Roja ens ajudaran també a portar-los amb cadira de rodes, a... Ha sigut un muntatge, però ha valgut la pena. Ha valgut la pena perquè pensa que abans no s'havia tingut en compte. Com deia la Teresa, a l'hora de visitar, els han estat contents. Ara són 4, però potser l'any que ve seran 7.
i anirem sumant. L'important... Sí, el que passa és que llavors el pressupost no arribarà. No, com jo sé que sou una mica corcons, el buscareu. Sí, vale? Sí, buscareu, el buscareu. Fareu pressió. Que passa que costa trobar-lo. Costa trobar, eh? Però com tindreu bona feina, tindreu uns resultats que seran positius i serà més fàcil poder demostrar. Ens hem saltat un tema, perquè la proposta que ens esteu proposant no acaba a l'abril, sinó el 3 de maig. El 3 de maig tenim teatre. Sí. Això, perdona, Rafael, li dic a la Teresa, perquè ve molt del món del teatre. Sí, sí, sí. Quina proposta tindrem el 3 de maig? La proposta la tindrem en el casal Terrassa Centre, sí, que ens faran una obra en el seu casal. Molt bé. Una obra de teatre, però que no és pel seu casal, és per tota la ciutat. Tota la ciutat. Des d'aquí volem fer una crida a totes les entitats, sí, perquè en general les entitats, i aquí generalitzo, van molt al seu casal, però això de moure's d'un lloc a l'altre, buf, que costa. Hem d'agafar l'autobús, o haig d'anar aquí, haig d'anar allà. No, vull dir, sovint tots ens agradaria tenir una parada d'autobús al costat de casa, i això no pot ser, però la red d'autobusos funciona força bé, per tant, canviem d'autobús si cal, i anem a les altres activitats que fan. I aquest, el Terrassa Centre, perquè el que no podíem era llogar una altra vegada el centre cultural o el principal per fer el teatre, no? Ja no donava per més la bota. Llavors, en el casal Terrassa Centre faran una obra de teatre, però oberta a tota la ciutat. Sí, però seran dues obres. Sí. Dues. Hi haurà una obra de teatre llarga, a càrrec del grup escènic Agarenc. Sí, jo diria que es diu Agarenc. Agarenc. I després hi haurà una petita obreta que farà el grup de teatre, un grup que tenen, que et diuen el Cafè Teatre, d'una de les noves associacions de gent gran que han nascut en el districte 5. Ah, molt bé, En el districte 5 han nascut dues associacions noves i, per tant, faran una actuació que durarà poder 10 minuts, però seran dos grups de teatre. Tot en el mateix lloc. Sí, sí, tot en el mateix lloc. Aprofitant el dia, la tarda de teatre. Aquí serà com una mostra, una petita mostra. Sí, exacte. L'important d'això, el que dèieu, però hem de remarcar-ho, que està obert a tothom, a tota la ciutat de Terrassa, sigui l'edat que sigui. No és una activitat exclusiva per la gent gran, Rafel? Sí, sí, no. És per tothom. És per tothom. Obrim-ho tothom. És per tothom, i a més amb la tendència que hi ha, que els casals de gent gran ens hem d'anar obrint. Obrim. A totes les edats i a tot. Correcte. I anem iniciant el camí. Sí, sí, sí. Nosaltres ja fem activitats en què diem està obert a tothom en el recinte firal i hi poden venir els nostres fills, els nets. Anem a fer això. Anem iniciant perquè quan ens ho imposin ho haurem d'acceptar i ens vindrà molt de nou. Clar. Si ja hem anat assumint que això serà una realitat, penso que tots plegats ens serà més fàcil. Clar. Estem a punt de fer la petita pausa, la primera pausa, però a mi m'agradaria també que aquí la gent que hi vagi no trobarà un problema econòmic a l'hora de participar. Sembla que hi ha tres activitats que es paga, però són 50 cèntims, no, Rafel? Sí, de fet, només es paguen el ball i els actes del recinte firal, del centre cultural, a 50 cèntims. 50 cèntims. Que es destinaran pel rebost. Clar, el rebost, pel tema banc d'aliments i tot això. Exacte. Clar, és important. Vale. Fem una petita repassada abans d'anar a la publicitat de les coses anuals, Carme, que es fan des de l'Ajuntament, perquè està bé aquesta proposta, però la gent gran durant tot l'any ha de participar, de fer coses. Pinzellada, què tenim durant tot l'any? Des del programa de l'Activa Més 60, que és anual de gener a desembre, que hi tenim art a la ciutat. Els anys anteriors era el patrimoni de la ciutat i el patrimoni cultural. Aquest any és art a la ciutat, que és visita a diferents exposicions que estan a la Sala Montconill, a la Soler i Palet, al Centre Cultural, Amics de les Arts, amb guies experts, i que, per exemple, aquesta primera que hem fet, o aquesta darrera, és el Centre Cultural, l'exposició del Josep Maria Subirachs. També visites a l'Ajuntament, com a novetat, que el senyor alcalde els acull, i el que és l'expert amb tant funcionament intern com arquitectònicament pot explicar. Tot això està obert a tota la ciutadania, trucant allà a promoció a la gent gran, poden apuntar-se. Llavors hi ha un viatge segur, que és un curset per anar amb un taller amb l'autobús, assajos a l'Auditori Municipal, també l'Orquestra Terrassa 48 vol que hi hagi gent en els seus assajos per corregir o adaptar millor el que estan assajant. El Llibre de la Vida, que és uns tallers d'història de territori concret, com pot ser en aquest moment el Can Palet, el barri de Can Palet, i continuar amb el que fèiem del cicle de cinema, Viure la Natura, el taller modernista i les ciutats amigues. Etcètera, etcètera. Jo crec, Carme, que gent que ens està veient ara i que no està jubilat, que no té la sort d'estar jubilat, pensen, ostres, quines ganes de jubilar-me amb tantes propostes i tant temes per participar. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres.
Vinga, anem a arrencar, perquè avui la gent té moltes ganes de parlar, perquè estem parlant d'activitats que es faran a l'1 i al 2 ja a finals del mes d'abril. Avui, de cara al públic, segur que són molt participatius, ens venen de diferents entitats, diferents casals que hem dit, però anem al gra. Manel, de quina entitat vens? Nosaltres som del col·lectiu de la gent gran de Valí Estranger. Molt bé. I hem vingut aquí perquè nosaltres doncs, també participarem amb el Cafè Teatre, com han anunciat, una nova activitat que esperem que sigui, doncs, no ho sé, que tingui certa importància. Segur que sí. Anticipo una miqueta, com és aquesta activitat? És teatre? Sí. Què ens presentareu? Sí. Quina idea teniu? Doncs entra una cosa molt variada, com és el teatre. Llavors també alguna cosa de cant, de ball, com de xou, el que sí, fan sí. la major part de les entitats, entitats de casals. Clar, clar, clar. Jo perquè això és com un espectacle, no? Fareu? Sí, sí. Deixa de ser un espectacle, sí. Ens portes dos companys. Sí. La May i el Lluís. Molt bé. Fa poc que ha començat el vostre casal, sí. la vostra entitat. Sí. Doncs pues un altre programa, veniu de públic i ens expliqueu moltes més coses. Amb molt de gust. Anem enrere, Manel. Aquest senyor d'aquí, que també... Nom i de quina entitat? Jo... Mejor hablo en castellano. Sí, sí, pot hablar. No, ja, cap problema. Me llamo José Ruiz Martín y vengo de la entidad de San Pere Nord. Presidente, y es el Miguel, tengo que decir sí. el nombre del presidente. Me Molt bé. Quines activitats feu? Las actividades que hacemos, yo y mi señora precisamente, andamos de lunes a viernes, hacemos un promedio de 12 kilómetros al día, de lunes a viernes, 6 para allá y 6 para acá, un Molt promedio, sí, sí, una sí. vez medio más o medio menos. Más o menos. Luego después mi señora va a baile. Y hace una gimnasia y hace otra actividad que no sé si es zumba o qué más. Y además sí. participa en el show que hace, en el show La Plaga. Molt bé. Y le falta algo más, no sé qué es lo que hace más. Y yo, pues además de eso, hago baile en línea, bailo sardanas, he estado haciendo el curso del teléfono, que ya lo han acabado, que nos han ayudado, y hago también la actividad del ordenador. Estoy aprendiendo un poco. Clar, clar, que sí, les noves tecnologies. Me falta que tiempo para... El que em perdo una miqueta, ¿cuál es el curso del teléfono? Que igual m'apunto. Han venido unos niños, me parece que es del ¿Sí? Colegio Martí, que lo ha programado sí. el casal nuestro, y nos enseñaban, no sé a cambio de qué, primero conceptaron con nosotros, los mayores, sí. si nos interesaba, que yo he sido uno de los que me he apuntado, para aprender, porque para nosotros esto es un mundo. Lo del móvil, ¿no? Y ellos han venido un día a la semana, han venido dos días. Pero bueno, nos apuntaban a un curso y nos han dado... Yo personalmente he cogido un poco de más... Clar. Un poquito más, porque yo, para mí esto es bastante no. difícil. ¿Y cómo ha estat la relació aquesta amb els nens de l'escola, aquesta intergeneracional? Nosotros, pues, y ellos encantados de... Ellos encantadísimos, y nosotros más todavía. Nosotros más, muy bien. Hemos estado felicísimos, de verdad. Lo que pasa es que han estado poco tiempo. Han dicho que podían estar, me parece que han sido cinco servicios nada más han dado a cada uno. Ja. Pero para nosotros no ha ido muy bien. Bueno, a mí personalmente. Com és positiu, demaneu una proposta que sigui més dies. Quan les bueno, coses eso, funcionen, eso, fan més. Eso tiene que ser la presidenta, que ella sabe cómo va. Pues le dices a la presidenta de Marte, ¿qué más días? Ya le hemos dicho que los tenga, dice, oye, es que no puede ser, porque unos estudian unas bueno. cosas, unos por la tarde se van a hacer bueno. gimnasio, otros juegan a fútbol. Segur que si es gestiona bé, es pot trobar. Passem el micro cap a aquella senyora, aviam. Vinga, el seu nom... Rosa Maria, i vinc de l'Aula Gran. Vale, Aula Gran, sí. Sí, que cada setmana fem una conferència aquí a l'Escola Industrial. A l'UPC, sí. A l'UPC, sí. I, bueno, amb temes molt variats. Com, per exemple, l'envelliment actiu, oi? Fa unes setmanes. Sí, sí, sí que vas venir tu. Per sort vaig tindre la sort d'anar-hi sí. i poder fer la xerrada de l'envelliment actiu. I has vingut dues vegades. Sí, esperem sí. que en vinguis més. Bueno, a demanar i a servir. No hi ha una altra. Quines sí, activitats sí. feu? Vosaltres, bàsicament, són xerrades, eh? Sí, bàsicament són conferències molt variades sobre música, sobre viatges, sobre Clar. Moltes coses. Vull dir, segons el conferenciant que ve, doncs ens parla de lo que ell sap o de lo que ell ha fet. Sí, sí, sí. Inclús també professors de l'escola. Molt bé. No, és important, sí. després en parlarem, perquè aquestes activitats a vegades costa una mica arrencar. Després sí, en parlarem, sí. que sí, costa una miqueta. El que deia el Rafel de les edats. Nosaltres sí. també tenim un grup de gent bastant gran. Sí, sí, sí. I aquestes edats, que quan es jubilen, els sembla que venir a aquests llocs que som una mica més grandets, no, i els hi costa.
Bueno, i a més hi ha ponents però, molt interessants. Però, vull dir, les conferències són per totes les edats, crec jo. Hi ha ponents interessants com el Salvador Cardús, que també va venir, no? Salvador Cardús, sí, ja, Maris, sí, és interessant. Sí, també va molt parlar bé dels horaris, que volen mirar que fem l'horari més europeu, perquè clar, aquí a Espanya es fa uns horaris sí. molt raros. Molt estranys, molt bé. Sí. Passem el micro a aquesta senyora de per aquí, vinga. Nom i d'on ve? Gràcies. Em dic Àngels Alcaraz, sí? I vinc del casal Sant Jordi de Can Orell. Benvinguda. Venim les dues. Amb aquest casal, doncs, evidentment, es fan moltes activitats. El que fa referència a mi, clar, jo sóc jubilada de fa molt poc. Bueno. I, evidentment, doncs, m'he interessat per les activitats que fan. Com quines? Bueno, a mi m'interessava molt el teatre, tot i que no n'he fet mai. Has fet molt bona tria, eh? No n'he fet mai, però, esclar, m'interessava molt saber doncs, com els actors doncs, interpreten un paper en una obra i en una altra obra doncs, n'interpreten una altra. Totalment diferent. Llavors, esclar, l'interès per saber com es pot passar de ser doncs, un home dolent a ser un bon home. Quin paper t'agradaria fer tu en una obra de teatre? Jo crec que tots els papers són bons. Tots els papers de l'auca. Sí, el que passa que costen d'interpretar, és dir, posar-te la pell i interpretar doncs, aquell personatge és molt difícil. Clar. En principi nosaltres fem el taller de teatre que és llegit, perquè com podeu comprendre, doncs esclar, som gent gran, sí, potser n'hi ha de més grans, i memoritzar doncs ens costa una miqueta. Poquet a poquet. I ho intentem, sí, però sí, que sapigueu que tot i això és molt difícil interpretar. Sí. I bueno, la gent que veu el teatre potser no valora lo suficient l'esforç que es fa. I tant, i tant. Hi ha una feina prèvia molt important. Molt important, clar, molt. Clar. Però et sents molt bé com a persona i quedes molt satisfeta al veure que tot i que et costa, pots fer-ho. Vull dir, pots fer-ho. Em consta doncs, que fem moltes activitats en aquest centre, doncs tant fan zumba, oi, Mari? Patchwork, anglès... Passa-li la Mari. Mari, sí. Què fas tu? Zumba, teatre? Jo també faig teatre. Molt bé. Intento fer-lo. Sí. Però bé. Quines altres activitats fas? Patchwork, sí, i el rumi. Molt bé, molt bé. Sí. L'important és mantenir-se actiu, que el cos no pari i el cervell no rovelli. Tots vosaltres participareu, anireu al recinte firal? Sí, sí, sí. Sí? Sí. Vale, perfecte, així m'agrada. Anem de cara a la taula. Estàvem dient que sí, el tema de potser ballar sardanes, d'excursions, d'un bon àpat, la gent s'apunta. Però les xerrades i les conferències, Carme, tu que n'organitzes, costa, eh? Costa motivar-los, costa que hi vagin, no? Costa i últimament potser sembla que una miqueta més. Clar. I mira que sovint el que mirem, també des de la federació, des de les entitats, no? Aquells temes que ens sembla que els hi ha d'interessar i els pot interessar, no? Busquem aquells temes que siguin... I és el que potser deia una miqueta en un moment la Teresa, no? Costa una mica de sortir de l'entorn confortable o conegut del de cada dia. Potser si es fa la xerrada en el mateix centre que tu estàs sempre cada dia, pot ser que sí que hi vagis o pot ser que no, però hi ha més possibilitats de que hi hagi... Però últimament sembla com si ens costés, però inclús a nivell de tot Terrassa. Estem com deduint, oi, Rafael? Aquest és un dels problemes que la federació intentem combatre i que no ens en sortim. Una mica també deu ser culpa de que la població ja porta molt temps dintre dels casals i els hi sembla que ja han sentit totes les conferències. I, per tant, ja han decidit no anar a més conferències. Poder, si tinguéssim un públic més jove amb uns altres interessos, podríem millorar les xerrades, però és un problema. Hi ha molts casals que ja han decidit no fer-ne. I els que anem aguantant, doncs, ens costa. Ens costa perquè hi ha un col·lectiu que, per exemple, en el casal de Can Aurell, només van a jugar al dòmino. Clar, el dia que els hi dius que han de deixar la sala perquè no hi ha una conferència, hi ha una altra cosa, s'esveren. Només van a jugar al dòmino. Vosaltres... De totes maneres, si van a jugar al dòmino, estan fent una activitat positiva, han sortit de casa i es relacionen amb gent. Per tant, és bo que no es pensin que... Ara les conferències ja no les fem a la sala de baix, les fem a la sala de dalt. I tenim la poca assistència de tot. Per exemple, Miquel, tu que vens del món del ball i t'agrada tot això, i a la gent gran li agrada, no es podria inventar alguna mena d'una xerrada que vinguin uns ballarins a explicar què és el que han fet, què senten amb la música... Tot això seria important? O ja ho heu fet? No ho sé. Això ja es va intentar fer, però no va resultar. Carai.
Inclús, si te'n recordes, l'última vegada que vam estar aquí, vam portar dues sí, escoles correcte. De ball. Amb aquestes escoles de ball hi havia, es va intentar portar gent. Però és allò de que la gent vol no sortir del seu entorn. Clar, clar, clar. Però no sortir del seu entorn és desconèixer altres oportunitats, exactament. Altres realitats que s'ho poden passar molt bé. Vosaltres, la federació, organitzeu moltes coses, però tu, Rafael, com a president, explica'ns una miqueta com treballeu la federació, quins són els objectius, més o menys, què és el que us motiva a fer per la gent gran? Aviam, això té més història. Miquel, vinga, històricament, va. El seu pare va començar-ho i, per tant, ell ens pot... A veure, jo puc donar la història amb si. Vinga. És a dir, la federació va començar en el moment que vam veure una sèrie de casals que tenien problemes amb administració. Però, quan un casal tenia un problema, el casal que venia darrere tenia el mateix problema. Llavors, què es va pensar, en aquest cas, el meu pare? Coi, si fem una reunió dels presidents dels casals, sí. Que sapiguem el que passa, si jo tinc un problema, sàpigues tu, sàpigues l'altre, sàpigues... Ens ajuntem i podem fer pinya pel d'això, per fer, és a dir, qualsevol problema que tinguem amb qualsevol autoritat, coses així. Però, clar, això, de principi, dius, bueno, és un què, però podem anar més, perquè tu fas una sèrie d'activitats, el meu casal no ho fa, jo veig que el teu casal hi ha molta gent, el meu... I se la faig jo. Llavors, aquesta gent que es va començar fent el que va ser la federació va dir, podíem començar fent activitats conjuntes perquè tots anéssim fent. Va ser un èxit total. El que passa és que el meu pare es va fer gran, vam anar agafant, i ara el nostre problema és més agreujat en el sentit del que deia el Rafael. La gent és més jove que abans. Abans li deies, no, és que l'altre ha tingut un problema, mira el que ha fet el teu veí. Ah, doncs m'agrada, vaig, ho deixo de fer. Ara és buscar noves activitats perquè la gent que s'incorpora a les files, diguem, de la gent gran, doncs ve d'una altra guerra. Llavors és intentar fer el mateix que es va fer llavors, però amb activitats noves, que estem així. Clar, sí. Aquestes activitats noves que esteu dient és aquesta novetat que tenim, que estem parlant avui, que, ostres, heu tingut molta feina, heu molt organitzat, i això és passió, il·lusió, ganes, i esperem, que jo estic convençut, que doni un bon resultat i hi hagi una continuïtat. Carme, el que és més important, que a mi m'agradaria fer una pinzellada, Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans, que és una mica un reflex de tota la ciutat, de tot el que passa. Explica'ns una miqueta què s'ha treballat, a quin punt estem, i cap on anem? Estem en el punt mig dels 3 anys de posar en pràctica les accions que es van decidir amb el pla d'acció amb què van col·laborar tots els ciutadans, aquelles 98 persones que van dir la seva. No? En aquest moment hem iniciat, i segur que ho heu vist tots per la televisió, pel cinema, pels mitjans de comunicació, la campanya de sensibilització amb respecte millor. Que vam fer un programa, nosaltres, això sí. Això mateix, aquells 5 vídeos, aquelles 5 fotos amb aquells missatges de reflexió, perquè els fills i els nets i la resta de població d'aquestes persones que són grans ens entenguin i els entenguin millor i hi hagi molt més respecte. Va. Aquesta és una de les accions. És una de les accions que estem. Al llarg de tot aquest any n'hi han veient totes aquestes imatges i tots aquests eslògans. Llavors, també estem enmig del programa del concurs de fotografia amb frase també de sensibilització dels instituts, a l'Instagram. Sí, explica'ns què és això, perquè penso que és una bona idea. Sí, és els nois joves, els nois d'ESO i els d'ESO, els dos nivells d'ESO, que els dos cicles, que busquin aquella imatge que vulguin transmetre de que coneguin la resta de població, no? La resta de ciutadans, i que hi posin una frase que vagi al costat d'aquest missatge, o sigui, foto i la frase que estiguin amb el mateix, que estiguin lligats, no? Llavors es tractarà que entre ells hi ha 6 premis de tots els presentants dels diferents cicles i aquestes fotografies, que en principi s'ha acabat ara el termini de presentar les fotografies, però van molt plens als centres escolars, tots, de primària, secundària, van molt plens. I llavors el que hem fet és allargar una mica més el temps i a finals de juny poder-s'hi presentar. I el que volem és premiar el premi que donem i la visualització d'aquestes imatges el dia 1 d'octubre, el Dia Internacional de la Gent Gran, d'aquest any que estem. I a partir d'aquí, la difusió d'aquestes imatges, com veiem i entenguem que poden ser.
I altres coses que estem treballant i estem mirant, doncs aniran sortint al llarg. Clar, de... sí. I doncs ens queda un any i mig gairebé per complir els 3 anys, sí, perquè l'OMS ens reconegui. L'OMS, l'Organització Mundial de la Ciutat. Tu, ara aquí, amb el pla de les ciutats amigues de les persones, sí, grans, ara ens ratllarem, eh? Sí, ja està. Diríem, és una cosa que va començar fa 3 anys, en què en els centres ens van donar una certa participació en el disseny del pla. Ara, a mesura que es va realitzant, el retorn del que s'està fent és massa lent. És a dir, ens veu explicar el que s'havia fet el 2015, però ja estem bastant entrant en el 2017 i encara no se'ns ha presentat com ha evolucionat el pla. Perquè les coses aquestes que has dit, el dels cines i el de l'Instagram, són dues coses, diríem, més de cara a la galeria. L'important del pla són molts altres punts. I aquests altres punts no en podem fer el seguiment perquè no els fem nosaltres, els fa l'Ajuntament. I, per tant, no tenim el retorn per veure si s'està fent totes les altres coses. Està al caure. Sí, però és que es farà mal si cau. Està al caure dolçament, com, sí, una, com clar, una ploma d'una aula meravellosa. Si quan arriba resulta que ja hem passat, ja hem entrat al juny, els casals al juny ja estan, per tant... Hi ha una lentitud, ja sé que som molt poca gent i que costa molt de que ho feu, però hi hauria d'haver més celeritat en rendir comptes dels 75 punts en què s'està treballant. 52. Bueno, jo em vaig posar 75 a la meva llista. Aquí l'important és que en aquest programa puguem debatre, puguem estar d'acord i no puguem estar d'acord. I també és un aparador, doncs, per poder criticar i pressionar i perquè les coses entre la societat puguem desencallar-les. Com diu la Carme, està al caure, que caurà com una ploma, com deia, i esperem que dintre poc, perquè jo també hi participo, ara ens arribi un correu per participar, dir la nostra, desencallar i entre tots puguem crear aquesta societat una mica millor, Sí, sí, que seria exacte. Per aquí. Sí, sí. Un altre tema important que no vull deixar és el Sempre Acompanyants, perquè és un treball de ciutat, és un treball de barri, és un treball de l'Ajuntament. No és de ciutat, de moment, eh? No, és de barri. Queda, de districte. És del districte 4. Correcte, sí. Però que el bo seria que s'acabés fent altres barris, l'important d'això. Sí, la idea seria per aquí. Estem en el quart any. Quart estem any. A dins del quart any. Llavors, cal una valoració de veure que el que voldríem és que s'expandís en tota la ciutat, o en una altra zona concreta, o que a la llarga sigui per tota la ciutat, perquè el fet de detectar aquestes persones que estan soles, que no saben sortir, que no poden... Sí, perquè és el tema de la soledat no volguda, diguem-ne. No és pas per impediments físics, sinó que és perquè no saben o es troben en un moment en què estan tancats emocionalment o pel que sigui. Doncs treure'ls, ajudar-los a sortir de casa i portar-los en el món social... La inclusió, sí. Sí, normalitzat, doncs pensem que no només és en unes zones concretes, sinó que és a tota la ciutat. Clar. I s'està valorant, al llarg d'aquest any es valorarà, es decidirà si l'any que ve com es fa, com es porta a terme. Però permeteu-me que digui que si es valora, s'ha de tenir en compte una sèrie de coses. Com perquè, quines? Per exemple, mira, nosaltres, en el casal de Can Aurell, ens van demanar que el grup de teatre, si podíem fer una representació per la festa de Nadal, al Centre Cívic de Maria Aureli Campmany, i em van demanar a mi concretament que busquéssim una obra que parlés de la soledat de la gent gran. Dic, una obra que parli de la soledat de la gent gran no existeix. Per tant, vam escriure aquesta obra, o vaig escriure aquesta obra, la vam anar a fer amb unes persones del grup de teatre, i aquell mateix dia, a la tarda, a les 5, per començar, el regidor va venir mitja hora tard, el regidor de districte. I vam haver de començar l'espectacle 3/4 d'hora tard a l'hora anunciada. Llavors, ells, l'organització, s'havia posat al cap que a les 5 havien de repartir el menjar, havien muntat la sala amb unes tauletes. L'obra estava en funcionament i van començar, ¿usted quiere Coca-Cola? ¿Usted quiere no sé què? Vull dir, una falta de respecte impressionant. Pels que estan treballant. Nosaltres ens vam indignar moltíssim i tot el col·lectiu vam dir, si això torna passant, no ens demaneu més ajuda. Per això dic que les coses s'han de fer. I ben fetes. I ben fetes. Clar. Era una obra que parlava precisament d'una persona que estava sola, que l'anava a veure el nen, que anaven unes persones a dir-li que hi havia uns casals, que aquí en és, que aquí i que allà. O sigui, però llavors, si organitzem una cosa i només els hi donarem un berenar, i a les 5 hem dit que repartíem el berenar, i vostè quiere Coca-Cola... Vam haver de dir a l'obra, si calleu o no calleu vosaltres, o marxem nosaltres. Clar, és el que et deia, és un respecte a la persona que està treballant, a la feina ben feta. Fem les coses ben fetes, perquè és que si no, podem omplir-nos la boca de dir fem programes, Sempre Acompanyats, i fem, i fem, però la veritat, el resultat no és positiu. Ens vam enfadar moltíssim,
I és més ben segur dit, que, Teresa que no ens tornin a demanar a Creu Roja col·laboració, sí. I jo estic a Creu Roja, eh? Sí, sí, sí. I per què? Per què segur no? Que Teresa servirà de referència, us veu? Quan hi ha alguna que no funciona s'ha de dir, per millorar. No, no, entre i tot. Per això ho dic públicament, com... eh? Clar, clar. És bo que ho comentis, perquè ara justament, en aquest espai, a l'oci la cultura és important, anem a veure aquesta setmana, el recomana, aviam cap on anem a parar. Aquesta setmana us proposem a l'Auditori Municipal de Terrassa, el diumenge 2 d'abril, a les 6 de la tarda, un espectacle, un concert, l'aire barroc, un cant a l'esperit del cor de cambra de Granollers. Aquest espai tan magnífic que tenim a la ciutat, a l'Auditori Municipal, podeu anar el 2 d'abril, a les 6 de la tarda, el diumenge, i podeu veure la gent de Granollers que bé que ho fan amb aquest cor, en l'espectacle, repeteixo, l'altre barroc, un cant de l'esperit del cor de cambra de Granollers. Continuem, que és important. No sé si vosaltres hi participeu molt en activitats a l'auditori. Em sembla que alguna vegada jo t'hi vist de camí cap allà, sí, eh? Sí, sí, sí. A què t'agrada anar? Sí, sí. Vale, deies abans el decidir, dret a decidir, perquè en un programa vam estar parlant. La gent gran no se l'ha de posar en un costat, sinó se l'ha de preguntar. El dret a decidir del que vull fer, com ho vull fer, on vull anar, amb qui vull viure, fins i tot el dret a decidir com vull acabar aquesta vida. Vosaltres decidiu fer aquests espectacles i tot això, però des d'aquí jo penso que és important que diem que la gent gran té molt a decidir. I molt a dir, no, Rafel? Sí, sí, la gent gran té molta experiència i només per l'experiència hauria de ser més respectada, com passa amb la majoria de pobles primitius, que les persones importants són les grans. I en la nostra societat, les persones grans, com que no sabem fer amb telèfon, no valem gran cosa. Clar, clar. Però ara, i el tema del dret a decidir la salut, s'han fet xerrades sobre el testament vital i va venir gent. És de les poques vegades que ens ha vingut gent que hem tingut gairebé ple, perquè saber... Preocupa igual això. El fer el testament i el testament vital ens interessava. Carme, com ho veus tu tot el tema del dret a decidir? Oi, com a gran, vital. Primordial del tot. Sí, sí. La cadena comença quan els fills i els nets i la resta de població respecten l'opinió d'aquesta persona gran, és el que diu el Rafel. Clar. En moltes cultures, en moltes societats, la persona gran és la més venerada o la més respectada. Aquesta manca de respecte de vegades fa que subir o no és productiu, no porta diners a casa, no porta, molesta, l'hem de cuidar més i s'arraconem. I cap aquí no anem bé si anem així. Hem de traçar. Miquel, què en penses? Jo estic totalment d'acord amb el que diuen el Rafel. Me'n recordo d'antigament a Catalunya, de les grans cases en la qual era la persona gran, diguem, el pare de tots, el que organitzava les coses. I era el que... I se'l respectava. Clar, clar, clar. D'aquesta manera, era la persona que tenia el dret més, no solament de decidir el que li passava a mi, sinó el decidir als altres. Era un valor que s'està perdent. Exactament. Teresa. Estic d'acord amb el que diuen ells, però, malauradament, penso que va ser ahir o abans d'ahir que en el Parlament no es va aprovar la llei de l'eutanàsia. Van votar-hi en contra, la majoria de partits, per tant, no van endavant. En aquest cas meu particular, tinc una amiga que està en fase terminal des de fa molts mesos i està desitjant morir perquè veu que no té solució. O sigui, aquesta persona també té un dret a decidir si vol continuar vivint ella i la família, perquè veu el patiment que té tota la família. Sí, sí. Per tant, és un dret a decidir, també. Vull morir perquè és que ja no faig res en aquest món, ja la meva família està patint, i això ara no ho podem fer. És que potser aquesta dona no està vivint. Està patint. Està patint, exacte. I tot el seu entorn. El seu entorn. Clar, clar. Per tant, això en parlem també en un programa, també en parlem, és perquè és un tema molt decidir, interessant. És un dret a decidir, però hi ha moltes vegades que malauradament no podem decidir. Vosaltres em sembla que no aneu a tallers de memòria, perquè ja feu servir el cap, em sembla, bastant, oi? Procureu, ja està. Bueno, indirectament sí. Sí? Perquè jugar al Rubicup, per exemple, és un taller de memòria. Vale. Jugar a les cartes al bridge, a la botifarra, el que sigui, és un taller de memòria. Fins i tot el dòmino. Clar, tots. Han de comptar. Us ho dic perquè la setmana que ve també en parlem dels tallers de memòria. Els posarem sobre la taula. Primer, a què juga, per què juga, a quina gent li va bé, que segur a tots es pot anar bé, però la gent gran encara més. Ens veiem al proper programa de la Nit dels Savis. Gràcies.
L'envelliment actiu potencia l'autoestima.